Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Contra la LGTB-fòbia en l'esport. Multitudinària cabalgada fallera. Conscients, per desgràcia, que encara és un problema destacat en la nostra societat, Gandia reivindica en esta jornada com una ciutat tolerant i inclusiva. En este sentit, avui mateix, Dia Mundial contra la LGTB-fòbia, s'han donat a conèixer una sèrie d'activitats que posen l'accent en aspectes referits a la igualtat i la tolerància en l'àmbit esportiu. D'esta forma, s'ha previst un torneig de futbol sala a favor de la visibilitat lèsbica el proper 9 de maig, a més d'una xerrada prevista l'1 de març. El torneig està integrat per equips de 7 persones i es preveu la participació d'un total de 8 grups, oberts a homes i dones, que competiran en el pavelló del Raval i en la nova pista multiusos. Pel que fa a la xerrada, serà càrrec del director de l'àrea de diversitat de la Federació de Taekwondo de la Comunitat Valenciana, Damián López, a la Sala B de la Casa de Cultura de Gandia. Es tractarà de partides de futbol sala a la pista exterior del Raval i al pavelló interior, i serà un dia, perquè en consta, ens han comentat que faran algun dinaret, un dia familiar, un dia pues, això, de passar-ho bé, gaudir. D'afrontar i donar la cara, visibilitzar que la normalitat. Una part important del camp de futbol de Santana, a Gandia, s'ha reconvertit en l'espai d'acolliment dels horts urbans socials, una iniciativa pensada per a la gent que tinga gust per a treballar la terra, socialitzar-se i fer transferència de coneixements amb altres usuaris. Precisament fa uns dies es realitzava el sorteig de 44 d'estos horts, de 60 metres quadrats cadascun. De les parcel·les habilitades també s'ha realitzat una reserva per a associacions, joves o col·lectius que treballen amb dones. El preu públic és de 90 euros a l'any i inclou la despesa de l'aula. En concret, s'han registrat 115 sol·licituds, com ha indicat la regidora d'Agricultura i Medi Natural, Alicia Izquierdo. I el tracte que teníem és que nosaltres estem utilitzant dos terceres parts del camp de futbol i una tercera part segueix quedant sense res i ells segueixen insistint que volen instal·lacions esportives, volen una pista de pàdel i una pista de futbol i bàsquet conjunt, que és el que es va presentar en el seu dia als pressupostos participatius i va guanyar. No sé si recordeu que aquest projecte continua estant ahí i aquests diners continuen estant executats. El que passa és que eren dues coses que podien ser compatibles perquè el camp de futbol és molt gran i nosaltres sobretot el que buscàvem és que la gent també, no sé, reivindique i conega el barri de Santana. L'Hora se va acompanyar i els fallers i falleres un any més van sorprendre amb els seus treballs sense deixar de costat la sàtira, l'humor i la crítica. Una cavalcada que van poder veure en directe en Telesafor i que va destacar també per la gran participació amb uns 2.000 fallers participants. Un acte que van gaudir també les falleres majors de Gandia, Daniela Serralta i Marta Lozano. Així valoraven aquesta desfilada al final de la retransmissió. Jo la veritat que molt intens, però molt bonico. Jo crec que al final això és el que queda, no, per a tot l'any i molt bonico. Ha sigut un any que jo no havia vist tanta gent des de fa molt de temps. I la veritat que estar ahí sentada i veure la gent que ve i és en la cabalgada és una passada. No va ser l'únic acte de les falles este cap de setmana. Divendres es van lliurar els premis de la mostra de teatre Ligorio Ferrer, que va guanyar la plaça Prado, i dissabte es van presentar els pasdobles en honor a les falleres majors de Gandia en un concert a càrrec de la banda de Benirredrà. En vora 6 mesos, Palma de Gandia espera recuperar l'aigua potable. Des del passat 11 d'octubre, les aixetes de la localitat subministren aigua que no es pot utilitzar per a beure o cuinar. 4 mesos després, la solució definitiva ha arribat. La construcció de la infraestructura hidràulica que permetrà a Palma de Gandia subministrar-se d'un pou de Villalonga començarà prompte.
Les obres han de començar com a molt tardar abans de que finalitzi la setmana que ve, perquè és un procediment d'urgència. Ja sabeu que vam fer una contratació amb la nostra gestora, que va arrelada també al pla de finançament, i per a poder justificar-ho hem de complir, no?, amb aquesta necessitat d'urgència i amb els plaços, que al final ha de ser en un mes, des de la seva aprovació que va passar per plenari. Aleshores, la setmana que ve, com a molt tardar, hauria de començar aquestes obres. La intenció és començar les obres pel tram que passa per Ador, municipi veí de Palma de Gandia. El termini d'execució previst és de 6 mesos i el cost de vora 1 milió d'euros. El projecte serà finançat per Aigües de València, concessionària del servici d'aigua a la localitat, i el veïnat veurà reflectida l'amortització de les obres en la seva factura de l'aigua amb 6,26 euros durant 25 anys. El consistori continuarà repartint marraixes d'aigua fins que l'aigua potable torne a eixir per les aixetes de la localitat. Al final és que no ens queda altra alternativa que tirar endavant sense suport de les administracions superiors. Hem de tirar endavant, ho pagarem el poble de la manera que puguem. De moment tenim 25 anys per al seu finançament i ho pagaran també els abonats i abonades, i això és la situació que tenim, però hem de tirar endavant, no queda d'altra. Derrota molt dolorosa del Club de Futbol Gandia este cap de setmana front a la Unió Deportiva Rayo Ibense. S'enfrontaven en la jornada número 21 dos equips classificats en la zona mitja alta de la taula, com és el conjunt blanc i blau i el conjunt d'Eibi. Als 3 minuts, els de Sergio Campos ja anaven guanyant 1-0 després d'un bon gol de Víctor Segura, que tornava a anotar per segona jornada consecutiva. Els primers minuts, fins a arribar al 20-25, l'equip de Sergio Campos dominava i semblava que anava a ser una victòria fàcil, però res més lluny de la realitat, perquè a partir d'ahir la desconnexió de l'equip dirigit per Sergio Campos va ser tal que el conjunt d'Ibi, en la Unió Deportiva Rayo Ibense, va aconseguir pegar-li la volta al marcador i demostrar que este club de futbol Gandia ha d'estar molt més centrat en la part esportiva. El problema és que la directiva no ajuda a que això ocorrega. La segona part, lamentable, sense veure futbol, sense saber a què estem jugant, totalment desconnectats i pensant probablement en què passarà avui, que efectivament no han cobrat, doncs porta que el conjunt blanc i blau sume una derrota que a priori no hauria d'haver arribat. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.